Quan parlem de Jordi Català i Paper de Tornassol com a pioners del rock català a Catalunya i també a Tarragona, que la idea de Jordi Català ja des del principi era doncs evolucionar el que era la nova cançó, el que havia esdevenit pel país, els 16 jutges, i donar una mena ja d'evolució, un pas endavant, el que després seria el rock català i la normalització de la música feta i pensada a casa nostra. Pues sí, la feina que va fer el grup Jordi Català i Paper de Tornassol va ser important, perquè després d'una dictadura tan forta com la franquista, que va deixar tot el de Catalunya per terra, per reivindicar el català i reivindicar tot el fet de català va ser importantíssim dintre del context d'aquest país. Bueno, nosaltres érem un grup de Barcelona que fèiem rock, jazz rock, és allà a Gueto, i aleshores el Jordi Català es va proposar de formar el grup Paper de Tornassol. Vam dir que sí, perquè era un projecte molt interessant, i a partir d'aquí, després, vam començar a sortir actuacions, van començar a sortir coses, i ens ho passàvem molt bé, i la gent li agradava molt el que fèiem. Look at your